gràcies, amics. Quin públic tan entusiasta. Excessiu i tot. Molt amables. Bona nit, això s'està passant. Som en directe. Som en directe a TV3. Estan així perquè s'han empassat al davant del Senat. A què sí que l'heu vist tots? El cara a cara entre en Sánchez i en Feijóo, en el Senat. El Feijóo li ha demanat a en Sánchez que trenqui amb els de Podemos. I el Sánchez ha dit que más quisiera, i jo, però no puedo. Saps? Així és el que ha passat avui en el Senat espanyol. Però avui Pedro Sánchez té més mal de caps. Efectivament, els preus han donat un gran disgust a Pedro Sánchez. Els preus en general, no em refereixo al preu de la crema hidratant, sinó al del gas, perquè el president de França, Emmanuel Macron, ha rebutjat la construcció del MidCat. El MidCat és el gasoducte que connectaria Catalunya, França, per dur gas algerià a tota Europa. I els francesos no el volen. A sobre! A sobre que vam aguantar 2 anys Emmanuel Valls. I així ens ho paguen, els molt desagraïts. Aquí està Manuel Valls fent cara de dir, sisplau, un apaguet per aquest humil servidor públic. Una part d'aquesta infraestructura del MidCat ja fa anys que està construïda. El gas d'Algèria ja entra a Espanya, ho fa per Almeria, i va pujant per la costa mediterrània fins a Hostalric, tot i que només funciona fins a Martorell, de veritat. Suposo que en arribar a Martorell el gas diu el peatge i s'atura, jo què sé per què, però per algun motiu s'atura Martorell. L'objectiu seria anar més enllà de Martorell i acabar les obres per unir-ho, unir el gasoducte en França amb un poble que es diu Barberin, que no sé com Barberà, però del Vallès, però a França. Intenteu imaginar-ho. Després s'haurien de fer més obres per fer que el gas arribi a Alemanya i aleshores, en plan confeti, aprofitar la xarxa de gasoductes europea per repartir-lo per tot arreu, per Polònia, per Àustria, Lituània, Dinamarca, Letònia, Finlàndia, Eslovàquia, Països Baixos, Txèquia, tota Europa en obres. Vaja, els jubilats europeus estarien encantats. Farien com els eurofans, a Eurovisió. Organitzarien autocars de cada país per anar seguint les obres del famós gasoducte. És una infraestructura tan gran i tan important, tan estratègica, que s'ha de fer molt bé, s'ha d'invertir diners. Si no passa com amb aquest pont, que cau just quan talla la cinta inaugural. Això és un exemple del que no s'ha de fer. Talles la cinta i es desmunta. És com una cinta mestra, saps? Que aguanta tota l'estructura del pont. Qui està a favor del MidCat? Per una banda, Alemanya. Recordem que Rússia els ha tancat l'aixeta del gas i ara no en tenen prou. No farem bromes sobre això, eh? Gas, Alemanya... Saps? Però jo crec que és el karma. En fi, els alemanys tenen por de passar fred, hauran de canviar la festa de la cervesa per la festa del consumer. Per què? Perquè l'hivern serà difícil. No es dirà Oktoberfest, es dirà Oktoberme, suposo. Però també hi ha qui diu que aquesta teoria dels alemanys congelant-se és falsa. Jo crec que ens enganyen com a xinos. Ells no en passaran de fred. Ells ara ja s'estan proveint absolutament de reserves per l'hivern. Espanya, que compra el gas a Argèlia, si s'encareix aquest gas perquè el vol Alemanya, els primers que passarem les restriccions seran la perifèria, perquè nosaltres som pobres i ells són rics. Al final tornarem a pillar nosaltres. Aquí tothom ens pren el pèl. A la propera diada hauríem de sortir amb una pancarta que digués Alemanya ens roba, saps? Potser amb aquest lema hi aniria en Pere Aragonès, també, i tot. I més d'un mallorquí. Però també està a favor del gasoducte a Espanya. Perquè, esclar, ser la porta d'entrada del gas a Europa, doncs sempre fa que un país guanyi importància dins de la Unió Europea. I Espanya ho necessita. Penseu que ara mateix Josep Borrell és la principal aportació d'Espanya a Europa. D'alguna manera s'ho han de fer per donar, no? I a Catalunya, què? Què en pensa Catalunya d'això? Recordem que el gasoducte ha de passar per aquí. De fet, per això es diu MidCat. Mid per la regió de Midi i Pirinès i Cat per Catalunya. El gasoducte n'és de Mèrida. El poble de Das, a Cerdanya, es diria el Merdas. Es diu, per sort, afortunadament, es diu el MidCat.
Doncs el govern també el vol, perquè estem tan malament d'infraestructures i estem tan malalts de demanar inversions que qualsevol cosa que ens posin ja ens va bé. Sigui un gasoducte, sigui un cementiri de pneumàtics a Plaça de Catalunya. Sortiria el conseller del RAM a dir, sí, sí, tindrem un hub de pneumàtics de nivell europeu. Però el cas és que França es nega al MidCat. La versió oficial, com ja hem vist, és que ja hi ha dos gasoductes entre Espanya i França. Però els experts apunten un altre motiu. El MidCat aniria en contra dels plans francesos de convertir-se en el principal exportador d'electricitat de la Unió Europea. Un pla que es basa sobretot en la seva capacitat nuclear. Ah, quins trileros! Que triler! Volen colar-nos la seva energia nuclear, però no ho permetrem. Bueno, excepte si ens ofereixen posar el cementiri nuclear a Plaça Catalunya al costat dels pneumàtics. Aleshores seríem el primer hub de pneumàtics radioactius d'Europa i seria un èxit. Però el govern espanyol no tira la tovallola i ha dit que ho ha de decidir tot Europa en conjunt. En Manuel, és lógico. Lo han de votar todos los europeos, esto, ¿eh? La Constitución Europea que nos dimos entre todos, ¿sabes? Feu-los cas, que si no, en Pedro Sánchez és capaç d'enviar els piolins al Sena. A poguer. Oé, a poguer, oé. De totes maneres, avui Brussel·les ha enviat donar suport al MidCat i ha dit que és una cosa entre Espanya i França. Per tant, si Brussel·les no té opinió, comprendràs que jo encara seré més prudent amb això. A males que ho resolguin amb un duel entre mascles. Entre el mascle de pèl en pit, que és Emmanuel Macron, el seu matoll pectoral contra el gasoducte de Pedro Sánchez. A veure qui en sap més. Estarem atents. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Vols tenir de públic a l'està passant? És com anar en Rodalies, veus situacions curioses i és totalment gratis. Hola, Jair. Hola. Jair Domínguez. Aquesta temporada ens torna a acompanyar la Judit Martín amb l'entrevista improvisada. Estàs al corrent, suposo. Sempre preparat. Doncs rebem ja amb un fort aplaudiment a la Judit Martín. Anem amb la ruleta, sisplau. Aquí tenim la Judit, benvinguda. Aquí, la ruleta. Ai. Si sou tan amables, gràcies. Oi, Jair, avui t'estàs guanyant el sou per primer cop en 5 anys. No sabia que passava tant. No descobrim entre quins quatre personatges la Judit es jugarà els seus pròxims 10 minuts d'interpretació. Quatre personatges connectats amb l'actualitat, d'alguna manera. Per exemple, Héctor Bellerín, l'últim fitxatge del Barça. Què passa? No sap qui és. Però si és... O sigui, totes les dones de Catalunya i part dels homes estan bojos per Héctor Bellerín. Però de futbol és? De què és? Esperem que no toqui Héctor Bellerín, eh? Sí, sí, és de futbol i, a més, és un... Com es diu això? Un influencer. És que té més aspecte de cantant que no pas de... De futbolista, sí, sí. És vagà, eh? Margaret Thatcher. Per què? Perquè acaben de triar primer ministre una dona a Gran Bretanya i diuen que és la successora de Thatcher. Sí, sí, sí. Però Thatcher és més de la nostra època, jo dic, eh? Això ha estat una mica... Ha estat una mica impertinent, no per part meva. Vale. Era l'objectiu. Estic més a prop d'ella que no pas d'ella, això segur. Mikhail Gorbachev. Aquest sí que estic més a prop jo d'ell que tu. Ha traspassat aquesta setmana l'home a qui li va caure la URSS al damunt. I Serena Williams. Hombre. Ha estat la número 1 del tennis femení mundial durant molts anys i ha deixat les pistes. Val? Doncs ja està, no cal dir res més. Alguna preferència? No, és igual. No vols que faci trampa? Avui. Avui no. Atenció, la sort decidirà quin personatge ens visitarà avui a Està passant. Bellerín, Thatcher, Gorbachev, Serena Williams... Mikhail Gorbachev! Volies el Gorbachev? No, ells estan com contents. Sí, no? Què passa? Que sou de la Perestroika, tots?
Us recordeu d'aquesta paraula, perestroika? Mare meva. Sí, sí, tant. Tens 10 minutets per convertir-te en Mikhail Gorbachev. Bueno, vinga, fins ara. Endavant. De seguida vindrà la Judit Martín, però abans hem de saber què més està passant. Som-hi. Seu, Jair, sisplau. Gràcies. És moment de conèixer què més està passant en el dia d'avui. Doncs sí, és hora de parlar de política catalana. Ah, i espanyola no, perquè avui al Senat hi ha hagut un debat. No saps de què et parlo? No sé què és el Senat, ni m'interessa. Política catalana, el tema preferit pels nens i nenes d'aquest país. Parlem de la Diada, sí, d'enguany, que no pinta massa bé. Primer, sí, serà diumenge. I segon, la samarreta és negra, amb la calda que fot. Sí. Per tant, hi ha gent que no sap si anar-hi o no. Estem molt pendents d'això. Per aquest motiu? No saben si anar-hi o no pel tema de la samarreta, està segur? És per això? Sí, sí, és per això. És que si no, per què hauria de ser? Si no? Clar, perquè és que la gent necessita saber abans amb qui s'ha de trobar. Això és com vas a un sopar amb amics i pot haver-hi la teva ex. Preguntes, qui hi haurà? Qui hi haurà? Qui hi haurà? No? Qui hi haurà? Sí. Doncs comencem pels que ja han dit que faran. Oriol Junqueras i Pere Aragonès no hi aniran. Primeres baixes. Sí, perquè Esquerra ha dit que aquesta manifestació fomenta... és a dir, va enfocada contra els partits i no és inclusiva, etcètera, etcètera. No, és moment, no és moment. I també que per passar la tarda de diumenge vestit de negre mentre rebo insults de milers de persones em faig àrbitre de segona B. De fet, Carme Forcadell és de les poques d'Esquerra que ha dit que hi anirà. I també hi seran els consellers de Junts, sí, del govern, i, evidentment, la Feliu. Toni, sisplau, respecte, respecte pels morts, sisplau. La Núria Feliu no podrà ser-hi, respecte. Bueno, això, primer lloc, això no és excusa, però jo em referia a la Dolors Feliu. La farmacèutica. La Dolors Feliu, la presidenta de l'ANC. Aquesta hi ha d'anar per força, perquè si no hi va ella, començarà a ser preocupant. Va, organitzen. Val, doncs vinga, la Dolors Feliu anirà. Sí. Sí. És ella segur, no? Sí, jo crec que sí. No. Aquests ja sabem segur que hi aniran perquè ho han dit. Junts ha fet una crida a mobilitzar-se. La Laura Borràs... Sí, què? Suposo que, no, que hi anirà, o és una incògnita? És una incògnita. Si hi anirà a sobre d'una carrossa, d'un elefant, o estirada directament sobre el públic, com en un concert. Com els cantants de rock, clar que sí. Sí, sí, exacte. Sí, sí. I no ens deixem, sisplau, en Ramon, en Josep i en Jordi, que aquests hi aniran segur. Aquests són amics teus del poble? No, són els polis que s'infiltraran a la manifestació. Ah, ja, molt bé. Sí, ja els teniu calats. I la Diada no és l'única data assenyalada al calendari d'aquesta setmana, perquè avui torna la Champions. Sí, senyor. Torna amb el Madrid. El Barça s'estrena demà. Ah, sí? Un debut teòricament fàcil. Sí. Perquè, a més, el Barça està molt fort, ara. Molt. Sí, però no ens confiem. Fa dues setmanes en Gorbachev també semblava que estava molt fort. Sí. Em trobo molt fort avui. I on és ara? A la segona divisió de la vida. Però, no, el partit aquest, o sigui, és important, perquè sí, només són quatre equips en aquest grup que sí, els periodistes que en saben en diuen sí, el grup de la mort. El grup de la mort, sí, com un Gorbachev, també, bueno, altre cop. Avui tot va allà mateix. Sí, el sí, rival sí, del Barça és el semidesconegut Victoria Pilsen, que té nom com de cervesa, no? De cervesa, però doncs sí. És el patrocinador, sí, Pilsen. Sí, sí, perquè és l'equip de la ciutat txeca de Pilsen, coneguda com la ciutat de la cervesa. Ah, jo em sap que Pilsen era una marca, fixa't tu. Allà tot gira al voltant de la cervesa. Madrid, saps? Madrid, la ciutat. Sona, sí. La ciutat, que amb cada canya et posen una tapa, sí, perquè és l'únic que s'explica de Madrid i que l'aigua és molt bona. Doncs a Pilsen, amb cada canya et posen un quinto i a l'alcalde de Pilsen li diuen, com el de Madrid, aquí li donen el carampolla. És molt curiós, eh? El públic d'avui va a la delicatessen, eh? Sí. És un públic selectiu que només aplaudeix els acudits bons. Els acudits, sí, sí, els acudits sublims. Però, en fi, mira, si estan obsessionats amb la cervesa... amb la cervesa, que les banquetes del Victoria Pilsen són llaunes de birra. No, exagerat. No, literal, totalment cert. Fa un temps van instal·lar aquestes banquetes en forma de llauna gegant. Llauna gegant, sí, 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 la gent va aquí dins, eh? El partit de tornada segur que en la porta demanen Xavi mirar el partit des de la banqueta, però estan buides, estan seques. Sí. Però què passa quan abuses de la cervesa? Que no saps ni com et dius, i el Victoria Pilsen és
un equip conegut per haver tingut més noms que títols. Abans de dir-se Victoria Pilsen, es deia Skoda Pilsen, que seria un model de cotxe que no pot anar en línia recta. I al llarg de la seva història també s'ha dit, mireu, el DCO Spartak, LZ Pilsen, TJ Spartak, TLZ Pilsen, SK Victoria Pilsen, Svil Pilsen Sokol, Skoda Pilsen Sokol, que és l'Skoda Pilsen d'abans, però amb un rematat de fusta als baixos. Vale. Fins a 7 noms han tingut, i si tirem més enrere, descobrirem que originalment es deien Convergència Democràtica. No fotis! Però sobre l'equip, què en podem dir? Perquè és un partit de futbol, no oblidem. Quins són els jugadors del Victoria Pilsen que ens han de preocupar? Mira, jo em fixaria molt en aquest duet de migcampistes xecs. Sí? Kamrek Sela i Xablak Sakul. Kamrek Sela... Sí, no pronuncis malament. Ni... Kamrek Sela no em sonen Xablak... de res, tio. No et sonen. Vaig malament de futbol xec. No et sonen? És normal, perquè els he girat el nom. En realitat es diuen Alex Cermak i Lukas Kalbak. Però sona igual de xec! És veritat! Sona igual de xec! Quina meravella! Que no seria pràctic tenir un idioma reversible? Oh! Que ho podríem llegir tot d'una banda i de l'altra? Qui se'n riuria del català, aleshores? Qui prohibiria el català, si fos reversible? Eh? Tampoc em sonen així, que costi. No, doncs aquí l'important és que els conegui el seu entrenador, que és Michal Dilek. O sigui, la Chim... Ja has canviat el nom, també, no? La Chim Kelip. No. No, aquest no li ha girat el nom, només li ha girat la foto. Eh? Però, molt bé. Sí, però amb la foto girada continua fent cara de xec, que et va aquella suspicàcia xeca. Gràcies, Jair Domínguez, ja per l'entrevista improvisada. Oh. Ens fa molta il·lusió, amics, a rebre avui l'entrevista improvisada un dels líders mundials del segle XX, l'arquitecte de la perestroika, el líder que va veure caure la Unió Soviètica i els seus països satèl·lits, Mikhail Gorbachev! Kalinka. Com va anar? Gorbachev, Gorbachev! Gorbachev, te quiero! Quan no és així, el Kalinka, com és? La, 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 Mikhail Gorbachev, tio, un mite del segle XX. Un mite. Un tio, bueno, portada del Times, per exemple, diverses vegades, no? I més coses, eh? Bueno, sí. Fins al punt, li deien Gorbi. Gorbi? És a dir, cap líder, Stalin no li deien... No, perquè t'executava. Exacte, a Stalin li deies Stalin. Stalin. Però jo era, jo bon rotllo. Tu bon rotllo? Gorbi, Gorbi. Gorbi, Gorbi, sí. Et deien algun altre nom, carinyós? Però dius Mikhail. Manchi. Ronchi. Taki. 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 Com... Taki. Sí. Taki, és el nom de mascota, sí. Sí, nom de cançó de Rosalía, també, un poquito, no? Sí. Manchi Taki. Gorbi Taki. Ah, Taki, clar, per la taca. Per la taca! Per la taca! No ho havia entès. Per la taca! Sí, jo pensava que t'estava agafant un atac d'alguna cosa. No. Manchi Taki, clar. No, la taca! Hòstia, no s'havia donat compte que tenen la taca? Sí, home, sí que es veu. Que això s'ho podia haver tret, per cert. Amb làser, segur. Ja, però a mi m'agradava. Era taca o tatuatge? Perquè... Igual era... Algú es deia que era la silueta d'un país. Què dius? Hi havia molta conspiranoia respecte a la taca de Gorbachev. És veritat. És el tatuatge d'un petit país de Granollers. Granollers? Això és Granollers. Això és Granollers. La connexió. Sí, perquè... Sí, la connexió russa, eh? Amb Granollers. Estàvem agermanats. Jo vaig anar una vegada, veieu que... Bueno, vam anar a mirar tot, no sé què. I allò que vas conduint... Sí. Diu, hòstia, això, Granollers. Vaig arribar a Granollers. Conduint des de Moscou. Des de Moscou. Bueno, a mi m'agradava agafar el cotxe i... Ja. Saps? Hi havia molta pressió, allà. Sí. Hòstia, ponte tu a governar la Unió Soviètica. Clar, perquè manava l'Stalin quan vostè era jove.
Imagina't, allò, ja, sí que, ja, ja. Allò sí que era governar i no lo d'ara. Sí. Allò em xixinava. Ja, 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 ja. Bueno, pandereta, però jo anava allà, i arribo a Granollers, sí. Em vaig enamorar, tu, de Granollers. De, la plaça de la Porxada... Tu vas veure la plaça? Sí, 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 home, Granollers... Impressiona, allò? Impressiona. Hòstia, impressiona. Vens de Moscou i Granollers impressiona. La Sant Petersburg del Mediterrani, sí, Granollers. La mongeta del ganxet que fan allà, que això, allò és el més bo que he menjat jo en ma vida. Mongeta del ganxet? No, però, bueno, pues això és preciós. I diu, esto, vaig anar allà... Llavors et vas tatuar al límit, al terme municipal, sí, de Granollers? A Styling Inc., que era un lloc de tatuatges, sí. I allà dic, mira, li vaig portar el mapa de tal, sense anestèsia ni res. Hòstia. Però ara... Hombre, los rusos! Sí, sí, sí. Saps? I... Un glob de vodka i et quedes estabornit i llavors ja et poden fer la d'allò. Ara, la pregunta cau pel seu propi pes. Sí. Com saps si se t'ha cagat un colom al cap? Això suposo que alguna vegada ha estat motiu de... Perquè els coloms caguen blanc. I això és marró. Mm. I cagar marró líquid... Sí. I... Quin animal caga marró líquid? Un qualsevol gos. Qualsevol animal que tingui problemes digestius. Però un gos volador... complicat, no? Sí, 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 sí. En fi, Gorbachev va ser líder de la Unió Soviètica en moments crucials de la història russa, com per exemple l'explosió de la central nuclear de Txernòbil. Sí, senyor. La pregunta que es fa a tothom, ha vist la sèrie? Sí, senyor. Ja. És, li agrada l'actor, no?, que fa de vostè? Sí, sí. Molt bé. Sobretot, a mi, les muntures d'ulleres que es fan servir a la sèrie aquesta, sí, es trobo extraordinària. Sí, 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 sí. Ojo, que ja no se'n troben, eh? Trobada d'aquestes muntures... No, és veritat. Hosti. Són antiguetes, són antiguetes. Hauria fet alguna cosa diferent a Txernòbil? Com? Hauria fet alguna cosa diferent a Txernòbil per evitar... els tremendos efectes que va provocar en l'entorn? No sé. Aquest va ser el problema. Que li va dir a Gorbachev, camarada Gorbachev, què fem? I va dir... És que quantes vegades s'ha explotat una nuclear? Home, quantes vegades s'ha explotat? Poques, poques. Aquí cap. Aquí cap? Cap. Però bueno, quan se t'explota, dius, hòstia, esto no l'havia millor pensat. Pues tapa-ho, tapa-ho, què vols que te digui? Tapa-ho! Envia'ls i digue'ls que no passa res, que tapin i ja està. Bueno. Bueno. Total, que van morir. 200.000? 300.000? No ho sé, no ho sé, no ho sé. Fa de mal dir, però vaja. La història després posa cadascú al seu lloc. I ara sortiran molts articles als diaris, jo no sé, Gorbachev... que va ser un líder reformista... Gran estadista, diran. Gran estadista, llàstima de Txernòbil, 200.000 morts... Gran estratega. Gran estratega, exactament. Li van donar el Premi Nobel de la Pau, a Gorbachev. I això, algú ha de caure, no? Home! No, és la medalla aquella i prou. No, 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 són 200 euros, has de... Treus el... La meitat són Porta Hisenda, eh? Ja, ja. Hisenda sueca. Hisenda... O Noruega. Home, 100, escolta, per... No sé, per benzina? Sí, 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 un dipòsit. Mm-hmm. Bé, bé. Bueno, que forro d'Ucraïna, no? Sí. Cap de què li parlo, no? Sí, sí, Ucraïna... No ha estat el cas, els últims temps. No massa. Pues, el seu successor, Vladimir Putin, ha invadit Ucraïna. Sí, i van guanyar Eurovisió. Ucraïna o...? Sí, sí, Ucraïna. Això sí que és gros. Ucraïna va... Clar, jo què vols que te digui? Vull dir, jo, o sigui, bastanta feina tenia el meu, saps? Vaig acabar i dic, ahí os quedáis. I ja està. Què vols que faci jo? No, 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 res. Sí, què vols que faci? Si li fa il·lusió invadir un país, doncs... Pues ja està, jo no tinc edat. Invadint països i d'això. Jo què li he de dir a ell? Però si te fa il·lusió, escolta. No, al contrari, si a vostè li van anar marxant països. Sí, per això. I va marxar a Lituània, Letònia, Estònia, Kazakhstan, Ucraïna... És que jo sempre he sigut molt després, llavors a mi... Ja. De fet, jo era com... No, no, si Mongòlia, marxeu? Marxeu, però no, estaven allà. Jo mai vaig entendre per què Mongòlia...
Mongòlia, jo crec que no, que no estava a la URSS. No estava a la URSS? No. Però... Vull pensar que sí. Llàstima. Llàstima. Mongòlia no és de la URSS? No, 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 no. I de l'antiga Unió Soviètica, tampoc? No, no, la URSS i l'antiga Unió Soviètica és el mateix. Per tant, no. Bueno, prou de geopolítica, no? Potser ens anem embafant. Anem a parlar amb Antoni Cruanyes, que ell sí que sap. Kamchatka? Kamchatka és una península. Això tampoc és Rússia? Sí, està a Sibèria, no, això? Però, a veure, Moscú està a Rússia, no? Sí. Vale, vale, hòstia. Sí, sí, sí. Vale, vale. Bueno, doncs això, parlem de Moscú. Jugant al risc, vostè perdia sempre, no? Sí. Ja. Anem a connectar, efectivament, amb Toni Cruanyes per ser els titulars de les 9, el Telenotícies. Bona nit, Toni. Bona nit. Aquesta tarda Pedro Sánchez ha descartat mesures dramàtiques, ha dit, per la crisi durant el seu primer cara a cara amb Alberto Núñez Feijóo. El líder del PP ha demanat a Sánchez que abandoni els seus socis de govern, els independentistes bascos i els catalans, i llavors el president del govern espanyol li ha dit al líder del PP que actua amb mala fe i que menteix sobre la crisi. Per això, avui hem sentit missatges optimistes respecte a com s'enfrontarà la crisi per part del president del govern espanyol. Ho sentirem tot a partir de les 9. I sobre la crisi dels partits independentistes per la manifestació de l'ANC. Doncs avui els consellers d'Esquerra han dit que tampoc aniran a la manifestació per la Diada, seguint la iniciativa del president Pere Aragonès. I ara la divisió entre els partits independentistes del govern s'està mantenint, com dèiem, quan només falten 5 dies per l'11 de setembre. Mikhail Gorbachev, la postura de l'ANC... Sí. Respecte al paper dels partits independentistes, està sent l'adequada? Bueno, a vegades hi ha moments que... Sí, que s'han de treure els tancs. S'han de treure els tancs. Sí, jo li dic hi ha moments que no. Hi ha moments que no. I tu, com a governador, dius, bueno, què faig? Trec els tancs o no trec els tancs? Ah, bueno... Ja. Està clar, està clar, pues, està clar. No, pues, no, no, està claríssim. No traguem els tancs, pues, sí. No? Eh? Clar, sí, sí, en sí. En cas de dubte no els traguem. Sí, clar. Toni, tu havies pogut conèixer Gorbachev o havies vist alguna roda de premsa seva, alguna cosa, o ets massa jove? No, la veritat és que no l'havia vist mai en persona, o sigui que és un plaer conèixer l'ara que ja és difunt. Sí. Val més tard que mai. Sí, sí. Gràcies, Toni. Ens veiem al Telenotícies Vespre amb els titulars del dia. Gràcies, Toni. Fem una petita pausa. Tornem de seguida amb en Peyo. Gràcies, premier Gorbachev. Seguim a Estar passant en directe a TV3 a 9 minuts de les 9. Ja es respira olor de fem de... Home... De què és? De vaca, de cabra? Tu saps distingir així? Tu sí, no, Peyu? Home, evidentment, Toni. De vaca i de cabra. Home, si no saps distingir aquesta... No, sí, la cabra són com boletes, com... Però per l'olor ho has de saber distingir, això. Ah, sí? Clar, Toni. Si mengen el mateix, mengen herba, totes dues. Però digereixen diferent. Ah, esclar. La pudor és diferent. Bueno, saps que el tema molt no m'interessa, no? És que l'has tret tu, eh? L'has tret tu. Parla de pipí de caca, de huella. Però com anar a l'estiu, Peyu? Bé, bé, treballant, treballant. Ah, sí? Sí, sí, no fem vacances nosaltres a l'estiu. Nosaltres fem vacances de cares a l'hivern, que és quan aixuguem les cabres. No, parla normal, eh? No comencis a dir coses... Què vol dir, aixugar? Que estan molles la resta de l'any? No, Toni, quan s'aixuguen, que es deixen de munyir, perquè llavors pel part així tenen més energia i tal, quan pareixen a la primavera. Fixa't. Llavors has de fer vacances a l'hivern, que és quan... Això hauria de ser sempre així, amb tots els oficis. Sí, quan sí. La gent té menys feina és quan hauria de fer vacances. Clar. Un monitor d'esquí. Un monitor d'esquí t'ha de fer vacances a l'agost. No pot fer vacances en ple hivern. Sí, sí, s'entén de seguida. Un capità de creuers de l'estiu t'ha de fer vacances a l'hivern. Clar. Entenc. Doncs atenció a la notícia, una de les més greus d'aquest estiu, al meu entendre, vosaltres valorareu. L'únic tècnic especialista de platges de Badalona ha fet festa durant el mes d'agost. Això no pot passar, al meu entendre. Es veu que l'Ajuntament de Badalona, a més, només hi ha un tècnic especialista en platges. Un per 5 quilòmetres de platja, jo ja trobo que és poc. És poc. I que hauria de fer uns sprints com els del Figueroa des de la Playa. Sí, a veure,
No estem parlant d'un socorrista, eh? És un tècnic especialista en platges. Però ha de poder córrer, aquest home. Sí, clar, que ha de poder córrer. Bueno, poder no, no cal. No. És que no sé què fa, exactament. És un tècnic, és tècnic. Tècnic pot estar assegut tot el dia. No he vist mai córrer un tècnic. Ara que ho dieu. Sí, sí. Bueno, doncs l'home ha fet festa el mes d'agost i ningú més l'ha substituït. No sé si ho has notat, tu, Toni, que dels tres que som aquí és el que té més probabilitat d'haver anat a Badalona a l'estiu algun dia. No hi he estat gaire, no. Però sí que és veritat que un dia vaig passar per la platja, sí. I no em va semblar veure res estrany. No, no. Més enllà dels 4 quillos que juguen a vòlei. Sí. I el senyor borratxo de les llaunes que es porta dos dies estirat a la sorra, que ningú sap si és mort. Res fora de lo normal, res fora de lo normal. No, no vas pensar, hòstia, la platja de Badalona, tu com està? Deu fer vacances el tècnic especialista en platges. Com hi deu ser el tècnic en platges? No ho vaig pensar. No. Jo no sé què fa, ja us dic exactament, un tècnic especialista en platges, però si en el pic de feina, a l'agost, pots fer vacances i la gent que hi va no sospita res, no sembla que sigui una feina molt estressant, d'entrada. Potser la resta de l'any ha estat pencant com un animal. Perquè la platja estigui bé. Potser el maig hi ha anat a tastar sorreta. Amb el detector de metalls, allà, que no estigui tot bé. Que sapigueu que si aneu ara, a la platja de Badalona ja ha acabat les vacances, aquest senyor, vull dir que hi podeu anar tranquil·lament. Anem a coses més importants, obrim l'apartat de successos, que sé que us agrada. L'estiu és una època on la gent acostuma a fer excessos, no? A beure una mica més del compte, a relaxar... Gent que m'ho ha comentat, Toni, jo no, però... Notícia de Reus, atenció. Atura el cotxe al mig del carrer a Reus per posar-se a orinar i li troben més delictes. Com? Com que li troben? M'agrada molt l'expressió de... Li troben més delictes, com si li haguessin trobat sucre en una anàlisi. A l'orina li han trobat delictes. Exacte, allà, allà, analitzant l'orina. Però què els hi passa a Reus? Ostres. Hi ha gent de Reus, no? Hi ha gent de Reus, avui. Però per què es feu pipí al mig del carrer? No hi ha lavabos públics. Clar. Però t'has d'estar pixant molt per aturar el cotxe al mig del carrer que ha anat a pixar allà. Jo ho he vist fer això amb un senyor a l'AP7, eh? Què dius, home? T'ho prometo. És mort, aquest home, allà. És veritat que hi havia una mica... No. Això em va passar, us ho juro, com sóc aquí assegut a sobre aquesta bala de palla. Hi havia retenció i anàvem a poc, diguéssim, a l'AP7. I llavors allò que passa sempre que veus que els del costat van més ràpid que tu. Sempre. Vaig a canviar de carril. Sí. Canvio de carril i veig que el meu carril estava parat perquè hi havia un senyor parat. Sí. I estava amb la porta del cotxe oberta. Sí. I pixant entre el cotxe i la porta, allà amagadet. Així. Aquests ulls, Toni, aquests ulls ho han vist, havia d'estar en una situació límit, aquella bufeta. Aquella bufeta devia estar... Home, aquell senyor sí que estava en una retenció. Ai, sí. Ja està bé. Entre la porta i el cotxe, que no és fàcil, tampoc has d'apuntar bé, eh? Clar. Va prioritzar que no estaqués el cotxe, per lo que vaig veure de les sabates. Ai, senyor. Bueno, no despistem. Anem als fets de Reus, que sé que us interessen. Hi ha gent de Reus avui implicada. La policia local rep avisos de diferents veïns explicant que hi ha un cotxe pel mig del poble que fa coses estranyes, no? La policia arriba al lloc i es troba el cotxe aturat al mig del carrer. L'home que portava el vehicle l'havia aturat al mig del carril de circulació sense pressa. Sense pressa entenc que l'home va parar tranquil·lament. No que hi hagi un carril de circulació a Reus que sigui el carril de circulació sense pressa per gent que... Que no és mala idea. No. Com el vagó sense soroll de l'AVE. Sí. Sense pressa, tu. No és el carril de la dreta, eh? El carril de la dreta, per mi... El de la dreta de tot... És per anar a poc, però no sense pressa. No és el mateix. No és el mateix. És una diferència subtil. Hi ha un matís. És un carril que et permet parar si t'estàs pixant, per exemple. Això el de la dreta no t'ho permet. És veritat. Molt bé. Bueno, quan la policia li va... Fins està sentint l'Ada Colau, ja veig carril sense pressa a Barcelona. Mira, més donant idees, tu. Sí. Li posaran un nom més cool, més slow life. Slow motion, sí. Quan la policia li va agafar les dades per estar pixant a la via pública, que ja és un delicte sancionable, van veure que feia més d'un any que conduïa amb el carnet caducat, el senyor. Ja està bé. Un tio que para el cotxe al mig de carrer és car de pixar, no fa pinta que li importi molt quan li caduca el carnet, diguéssim. Bueno, no ens movem del Baix Camp. Un robatori, en aquest cas, robatori de mòbils a Cambrils. Fes dos minuts, eh? Sí, aniré a l'Ireia. Atenció, que la història és complicada, eh? S'intenta fer passar per víctima del robatori d'un mòbil i un selfie al de l'ata. Ja us ho explico jo, perquè el titular no s'entén. Anem a l'Ireia.
Situem-nos. Platja de Cambrils, uns turistes s'estan banyant i veuen dos homes que els hi roben els telèfons mòbils de les bosses, allà on deixes les tovalloles, que jo, aquesta gent que aneu a la platja i deixeu el mòbil allà a la tovallola, també... Sí. És que l'aigua es mulla, i allà te'l robaran. Ja te l'ha de vigilar el tècnic de platges, el mòbil. El de Badalona. El de Badalona. Encara que estiguis a Cambrils. Sí. Sí. La policia aconsegueix atrapar a un dels dos sospitosos. El troben en un autobús. L'home porta una bossa i dins la bossa li troben tres mòbils sospitosos i altres aparells electrònics. Fins aquí aneu seguint la notícia? Sí, totalment. M'enxampen amb tot el botí. Tenim dos paios que han robat mòbils a la platja i han enganxat un i l'han portat a comissaria. Mentre sona la comissaria, sona un telèfon de dins la bossa. L'agafa, la policia l'agafa. Per educació, també. Sí, sí. Escolti, què passa, no sé què? I el senyor, que hi havia l'altre del telèfon, diu: m'han robat el telèfon. Llavors la comissaria li diuen: si vol, passi-la a buscar, el tenim aquí a la comissaria. Mm. Per tant, tenim un dels presumptes lladres detingut a la comissaria i ara ve una de les víctimes, representa, a buscar el telèfon a la comissaria. Víctima. Ara ho veurem, ara ho veurem. No, ara no, perquè falten 20 segons. Home, ara t'ho explico, Toni. Sort de temps. L'individu que anava indocumentat va desbloquejar el terminal per demostrar la seva propietat i a la galeria de fotos apareixia ell amb el detingut. Oh! Oh. Error. Error tremendo. Déu meu. Gràcies, Peyu. A vosaltres. Notícia de les que fa pensar. Sí, senyor. Demà no hi ha programa, però segur que hi ha alguna cosa millor. Dijous tornem a 9:15. Gràcies, adéu-siau.